Sí. Comencem. Bon dia a tothom. Continuem amb aquesta jornada de debat. Jo em preguntava quants articles va arribar a escriure Josep Pla. Això potser ho sabreu. Quants va arribar a escriure i quan funció? També la xifra deu ser de milers. Tant l'un com l'altre van trobar, i s'ha dit ja en la taula anterior, en l'escriptura de diaris la forma de professionalitzar-se en el món incert de la literatura, com aquest, com sortiu així a un mig. Vam fer col·laborant en diversos diaris i revistes de l'hora, tant en català com en castellà, i treballant molt. De fet, en Pere Antoni Pons, amb Sant Jordi del diari Ara, en la pregunta de com es guanyava la vida Joan Fuster, deia fer un article al dia i molt en castellà. El mateix Pla també va haver d'escriure molts articles tant en català com en castellà, i el 1929, responent a un comentari crític de Manuel Montoliu sobre el llibre de Madrid, parlava de... deia que el periodisme té encara lligat, el periodista serà sempre el parent pobre, encara que pagui més, del literat. Són oficis del mateix color, el periodista és un manobre, el literat és el paleta de la mateixa construcció. Un pla que després, també en el pròleg, per passar l'estona, un dels seus últims volums, l'any 79, o sigui, hi havia 50 anys any per any d'aquest article, on deia això, que el periodisme era el parent pobre del literat, deia que el fet d'escriure, el periodisme, el meu ordinari, si volen, m'ha permès de viatjar per tot el món i he viscut anys fora del país, cosa necessària per tirar una mica d'aigua al vi de l'energumanisme nacional i local i saturar-me d'Itàlia, de Berna, i fer llargues simuladures marítimes. En tot cas, tant un com l'altre, periodistes, ocasionals o no, per sobreviure o no, van ser autèntics mestres en el seu gènere, en la literatura d'idees i en la literatura escrita en els diaris. Per això aquesta taula vol parlar de Pla i Fuster i els models periodístics. Pla potser va exercir tots els papers de l'AUCA en el periodisme, corresponsal, reporter, cronista parlamentari, entrevistador, gassetiller, fins i tot. Fuster potser més centrat sempre en l'article d'opinió, però en tot cas amb una herència que els situa com a mestres i referents de l'ofici. Ho farem acompanyat de tres periodistes, de tres articulistes. En primer lloc, i per ordre alfabètic, Francesc Marcàlvaro, conegut de tothom, periodista i escriptor, llicenciat en Ciències de la Informació a l'Autònoma, columnista de La Vanguardia, de Nació Digital i cap de redacció de Serra d'Or. De fet, és una de les últimes incorporacions que ha fet professionals. El podem veure també en diversos espais d'anàlisi i d'opinió, ara el 324, ahir a la nit hi era, i també és professor, per tant, formador de les noves generacions de periodistes a la Facultat de Comunicació Blanquerna de la Universitat de Montjuïc. També tenim el Pere Antoni Pons, que ja us he citat abans, que parlava de la difícil professionalització d'en Joan Fuster. Ell és llicenciat en Filologia Anglesa, periodista i escriptor, poeta i autor de llibres de tota mena, des de llibres d'entrevistes, de novel·les, de perfils literaris, i és també un periodista i articulista
d'ofici, periodista d'opinió a última hora, cronista cultural al temps de les arts. Bé, també parlàvem, tot venint de la quantitat d'articles que escriu al mes, jo crec que no arribarà potser a la xifra d'un article o dos al dia que deia un fuster, però gairebé. No sé, segurament no tant, però almenys... En tot cas, una força de la naturalesa del periodisme i un home, doncs, coneixedor d'aquests models. I per últim, doncs, una periodista del país, i molt del país en el sentit clarià del terme, i molt clariana, com és l'Eva Vázquez, que és llicenciada en Història de l'Art, un periodista cultural al Punt Avui, on sempre doncs, ha tingut una especial dedicació al periodisme històric, a la literatura doncs de no ficció, al món de Pla i també doncs, al món de Fuster, també doncs, ha col·laborat a la revista de Girona i al Temps de les Arts, sempre doncs, en l'àmbit del periodisme cultural. Amb tots ells doncs, analitzarem el mostratge i la validesa dels models que ens van llegar Pla i Fuster. Començarem doncs, també per l'ordre alfabètic, pel Francesc Marc. Hem quedat que farem 10 minuts, tots els estrictes que puguem, perquè després doncs, es tracta de que la cosa s'animi amb debat i debat també amb vosaltres. Sí, sisplau. Bon dia. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me. Pla i Fuster, diguem, m'apassionen, per tant, si aquest és el club, per doncs, habituar-me, doncs, és això. Altra és que jo em senyiré els 10 minuts i potser menys perquè estic bastant refredat i pot ser que em quedi clavat o m'agafi un atac de tos absolutament lamentable, per tant, no arribaré potser als 10 minuts. Em sap greu perquè sóc bastant xamameco i diguem, ara he de moderar-me. No, tinc de tot, vaig totalment dopat de ricoles i d'altra mena de la bona. Bé, intentaré complir l'encàrrec que m'han dit, que és el següent, per ser del periodisme, consisteix en complir encàrrecs o autoencàrrecs, com sap per bé entendre. I l'encàrrec que em va dir l'amic Pla per telèfon diu sobretot el vincle que tu tens amb les dues figures, i intentaré explicar això fent una certa modesta teorització. En primer lloc, la figura de Pla i Fuster a mi m'ha interessat com a periodista per una cosa òbvia però que vull dir la primera i que connecta amb la taula anterior, la professionalització. Són dos professionals i com que des que jo era petit em volia guanyar la vida amb aquestes coses, bueno, quan era petit jo deia escriure, després vaig descobrir que això era el periodisme, doncs m'han interessat molt com es professionalitzen i com aconsegueixen, diguem, viure d'escriure. I afegeixo, viure d'escriure una cosa que no són novel·les, que és el que vol escriure la majoria de la gent, no? Per tant, des d'aquest punt de vista, a mi les figures m'interessen per una qüestió gairebé diria de model, no? També per una qüestió de rutina, és a dir, són dues figures que escriuen molt perquè s'han de guanyar la vida, i els que escrivim articles sabem que darrere d'un article sempre hi ha un altre article, és a dir, que és una cosa que no s'acaba mai, no? La gent que escriu pels articles sempre diu, he de fer l'article, i no sé qui ho deia, però ho deia algú que havia escrit molt, deia, és més fàcil fer un article cada dia que fer un article cada setmana. Cuiàs, normal cuiàs. Doncs si ho deia, cuiàs fantàstic. L'espinàs. Sí, el cuiàs podeu repetir. I és més fàcil fer un article a la setmana que un al mes. Ara, com que faig tants, diguem, bueno, fantàstic, no? Una altra qüestió per la que m'han interessat molt les dues figures és per la relació amb les llengües, per dir-ho tècnicament, o amb el castellà. Aquí, diguem una màxima que li vaig trobar un dia en el Fuster que em va agradar i vaig fer meva, tots hem escrit en castellà. Tots hem escrit en castellà. Ara diré jo, fent una autocomissió pública, perquè això també és una cosa de teràpia, gràcies a l'edició en català de La Vanguardia he aconseguit
que em paguin dels articles al preu d'un, que demostra una gran intel·ligència comercial per parir-les. Vull dir que jo soc dels rucs que a l'avantguàrdia, com en Quim Monzó, no gaires més, fem les dues versions. Fem les dues versions. No, no em pregunteu qui són els que no les fan catalanoparlants, perquè encara no em sé tan dolent i no vaig tan dotat. Però... Estan gravant. Espera que conviu, que m'estava pescant. No, però és veritat, és a dir, l'Avantguàrdia Català va ser un projecte que jo vaig viure amb gran entusiasme. Sí, no tothom, però jo sí. Però he tingut un problema, que és que, clar, de cop i volta, pel preu d'un, n'he de fer dos. He d'explicar que l'Avantguàrdia posa al nostre servei un maquinari, és un programa que ens dona una versió bruta de l'article i aquest és el que treballem, que podem fer servir les dues direccions, però la màquina és més intel·ligent que l'espanyol o el català que no el català o l'espanyol. I, de fet, la màquina s'ensinistra bé en el català gràcies a gent com el Monzó i un servidor, perquè normalment fem l'article en la direcció del català a l'espanyol. Això, què li dic per si m'escolta algú d'aquella santa casa? Doncs que em paguin una mica més. Bé, les llengües. La relació amb les llengües és interessant perquè, llevat de que un sigui irreal o poc pragmàtic o una mica talibán, diguem, per guanyar-te la vida en aquest país encara, hem d'escriure també en castellà, com sap l'amic Pere Antoni Pons, que també escriu en castellà, per exemple, a les Illes. No? Això m'ha interessat molt perquè, a més, en el cas del Fuster, era innegable que si a mi em venia algun talibán de torn i em deia alguna cosa, jo treia Fuster i això era com... Va remet, el satanàs. Treia el Sant Cristo i ja no avançava. Fuster ha dit això. Va. Tercera cosa que li interessa a aquestes figures, la mirada. No diré allò tan conegut, que deia en pla, que veig la vida en forma d'article i tal, és una mica més elaborat. És a dir, la capacitat de convertir qualsevol cosa en un article, diguem-ho així. Mitjançant diverses tècniques, que no són les mateixes en Fuster ni en pla, i que no tinc temps d'explicar, però diguem que, com s'ha dit aquí, que en Fuster és el gran prolista d'idees, podríem dir que en el cas d'en Pla sempre és l'anècdota o el fet concret que posa en marxa la maquinària, i en Fuster sovint era un joc mental una mica més sofisticat d'associació d'idees i, com ha dit molt bé l'Enric Sòria, d'intentar obrincanar un concepte. Però les dues tècniques, a mi com a modest, diguem, escriptor de la cosa, m'han servit perquè a vegades m'ha interessat el model Pla, veig una cosa pel carrer i allò ja em dono l'article, però a vegades m'ha interessat aquest joc, diguem, mental que proposava Fuster. I, per tant, d'en Fuster i en Pla jo n'he fet models complementaris, que diríem, no? La quarta cosa és l'administració del jo, que és una cosa molt important quan fas columnes i articles. És a dir, quanta quantitat de jo poses en el text i com apareix, no? Hi ha un columnista britànic molt famós, conservador, que ho tenia molt teoritzat, en Johnson, Paul Johnson. Paul Johnson deia que el jo en els articles ha de sortir guaitant com aquests soldats que la trinxera ensenyen una mica el casc, però no l'han d'ensenyar molt perquè si no dispara, el dispara una mica el mata. Crec que és una bona metàfora d'en Johnson, i jo diria que en el cas, evidentment, d'en Fuster, però també en Pla, hi ha una translació moderna, contemporània, del jo de Montaigne, adaptat, diguem, a les presses del capitalisme dels diaris. És a dir, com traspassem aquell jo muntanyà de jo soc jo perquè jo faig la pintura de mi mateix, com ho traslladem a la premsa? Jo crec que els dos ho fan de maneres diferents. Però les dues maneres a mi em semblen molt interessants perquè eviten el pecat capital, jo crec, del columnista, dels mals columnistes, que és l'egolatria. És a dir, el bon text periodístic sempre és personal, mai pot ser egocèntric. Això ho donaria com a preceptiu, que diríem clar. Llavors, a mi això m'ha servit perquè he tingut un model de bona escriptura en aquesta línia. Aleshores, dit aquests quatre punts, com a persona que tinc el pecat ja original d'escriure a l'avantguàrdia, diguem-ho així, m'ha interessat molt la figura dels dos com a insiders, perquè això connecta amb el que hem dit a la taula d'abans. No eren uns pragmàtics, no, és que eren uns insiders. I contestant a la pregunta de l'amic Monterde, per què van dir el que van dir sota el franquisme? Home, perquè ells jugaven a les escletxes, i les escletxes només es juguen
quan fas el joc de l'insider, malgrat les fotos del pla i tota la retòrica de la Masia, etcètera, etcètera, i malgrat que el Fuster era un home que vivia a València i per tant havia d'anar pujant amunt i avall, aposten per ser insider, si no, altrament haurien escrit on van escriure. I les fotos famoses de les que es pot veure molta punxa on estan amb l'Ortínez i altra gent, és això. És a dir, ells volen intervenir, i en aquest sentit és evident que els dos són intel·lectuals. I a mi m'interessa perquè jo crec que els que practiquem el columnisme o l'articulisme en llocs més o menys d'una certa circulació, encara que no vulguem, acabem sent una mica insiders. Encara que no vulguis, amic Pere Antoni, acaba sent una mica insiders. Pere Antoni, que es baralla molt a Twitter, per cert, perquè és un home jove. I no, encara té aquesta funció. Jo em baralla per tot. Sí. Per tant, també a Twitter. Això després li preguntaré com és que té tant de temps de fotre gent. Bueno. I això ens porta un tema capdalt de la premsa, que és el tema de la influència. Quan en Pla i en Fuster estan a l'època bona com a columnistes, la influència és la influència. Vull dir, és el moment en què el destino, la vanguardia, pesen. Això no té res a veure amb el context actual. És a dir, els que ara escrivim, jo crec que hem de fer un exercici sa de modèstia, no podem tenir aquella influència. No només perquè, fent un acudit fàcil, perquè hem sortit molts influencers, no? Sinó perquè realment els canals han canviat, el paradigma ha canviat, la lectura de la premsa ha canviat. I això és així. Llavors, passant ja directament a coses concretes, com el model que jo he fet servir, el pla que més m'ha anat bé és el pla narratiu, el cronista. Jo sentia en Sòria i anava fent així amb el cap perquè el pla que més em serveix a mi com a autor és el cronista. Posem un exemple de llibre que a mi em sembla magnífic, Weekend d'estiu a Nova York. Jo el poso a classe com un exemple de gran crònica. Jo crec que és la crònica canònica, moderna, i que és on el pla llueix més. I ho comparo amb un llibre antic d'en Pla, que és el del viatge a Rússia, que al costat del Weekend d'estiu a Nova York és una cosa que no té gust, no té sabor. No, allà en Pla, en el Weekend d'estiu, desenvolupa tota l'estratègia del gran narrador i observador. En canvi, en Fuster em serveix com a gran argumentador, com a constructor d'arguments, com a constructor de tesis i contratesis, i, en definitiva, d'allò que va dir en Mira, perquè en Mira, jo crec, en Joan Francesc Mira és dels que millor explicat què feia en Fuster, l'escriptura d'en Fuster, no només en l'escriptura, sinó que és un mètode de pensar. És a dir, intentar escriure com Fuster és intentar pensar d'una manera determinada. És a dir, és l'escriptura que en escriure's arrossega el pensament. I en aquest sentit, em sembla un bon model. I, per exemple, jo a classe he fet la cosa violenta i disruptiva de fer llegir Fuster als alumnes. He de dir violenta i disruptiva perquè el gap és tan gran que per ells és com si donés a llegir Heidegger en alemany, més o menys, eh? Una cosa molt, molt abrupta i que amb els anys m'ha fet replantejar el si he de donar. És a dir, però clar, jo penso, perdoneu la confessió, aquests nanos i nanes potser només veuran Fuster si els hi passo jo, o només llegiran el Weekend d'estiu a Nova York si els hi passen un tipus com jo. Això ho he fet. Políticament, que això és una cosa que m'interessa molt perquè una part dels més comunes són polítiques sempre, políticament m'interessa molt més Fuster que Josep Pla, per molts motius. Perquè crec que no només perquè hi havia tot el problema de la censura més gran en el cas d'en Pla, etc. Perquè en Pla jo crec que mai volia fer columnes polítiques. En Fuster sí que a l'avantguàrdia feia columnes polítiques i porto una prova, això. Aquest conjunt, aquest llibre contra un amuno i els demás, reuneix articles dels finals dels 70, o de mitjans dels 70, perdó, quan es va morir Franco una mica abans, a l'avantguàrdia, al Teleexpress i a l'Informaciones de Madrid. I m'agrada aquest llibre per una cosa, perquè fa una cosa que crec que posa al nivell del columnista que era Fuster, que es posa en risc. A l'avantguàrdia, sobretot a l'avantguàrdia, va triar que seria allò que es atascaria contra doncs, el Sánchez Albornoz, l'Unamuno i diguem tot el retaule dels intocables de la cultura hispànica. És un llibre molt valent, eren articles molt valents,
I crec que els columnistes, sense ser suïcides, sense deixar de ser pragmàtics, sense deixar que el Conde de Godó ens pagui, hem de posar-nos en risc. I crec que ho feia en Fuster, i a mi interessa molt. Acabo amb algunes referències a la tasca meva com a professor. El Fuster assagista, jo crec que ensenya a escriure com el Pla Reporter ensenya a descriure i a narrar. El problema, i ho dic aquí, és a quantes universitats s'utilitzen aquests models. I això em porta un altre tema. Aquí estem tancats uns malalts de la cosa, però s'ha dit bé que en Pla era un autor que es llegia molt, etcètera. Fem-nos la pregunta que tots tenim al cap i no vos has dit bé o altre. Quanta gent llegeix avui Pla? I quanta gent llegeix avui Fuster? Perquè tots ho esteu pensant. Nosaltres som aquí la resistència, som gent a punt d'extingir-nos. És a dir, quanta gent que no som els tancats aquí llegeix Pla o Fuster? No diré que llegeixen els meus alumnes, perquè no els vull posar el meu alumne, però està molt lluny. I, a més, jo crec que hi ha una cosa que és contracultural i revolucionària. La manera com aborden l'escriptura de la realitat Fuster i Pla, ara, diguem, té un element superior a quan eren llegits pel gran públic, perquè ara tenen un element de destrucció, és a dir, destrucció dels miralls, destrucció del món virtual. I per això són molt bons, però en canvi són molt poc llegits. Acabo amb un periodista que diu que va llegir molt en Pla, no ho dubto, crec que el va llegir molt a Destino en castellà, i que el va influir, tot i que no es diu gaire, que és Paco Umbral. A mi m'agrada molt Umbral, jo sé que Umbral té detractors i té... A mi m'agrada Umbral, jo crec que Umbral, columnista, és magnífic. Té alguns llibres com Mortal i Rosa, jo crec, molt bons. I Umbral deia, li vaig trobar escrit, però després vaig descobrir que ho havia dit a les famoses entrevistes amb el Soler Serrano, deia Umbral, per escribir un bon artículo hay que sacrificar un soneto, una noticia y un ensayo. Jo crec que, sense saber-ho, tant en Pla com en Fuster, segueixen el programa d'Umbral. És a dir, en el cas de Fuster, perquè sap molt bé la diferència de l'article i l'assaig, i en el cas d'en Pla, perquè com que tenia això que es diu el rosa de la vida periodística, sabia distingir una cosa de l'altra. Per cert, hi ha dos articles, pels que li interessin, que són metaperiodístics. Hi ha una confessió del juny del 82 a La Vanguardia, d'en Fuster, confessió en personal, que diu per què escric. No us el llegiré, perquè a més m'enganxaria, però és molt bo. Hi ha un famós calendari o cinc fetges de Destino, d'en Pla, que es diu per hacer un buen artículo. No estan tan lluny, tot i que parteixen de llocs diferents. I acabo amb Umbral. Umbral té un article que va publicar en un dels anys 90 sobre què és el columnisme. I ell diu, per què sóc columnista? Jo crec que ho podem aplicar els dos. Diu, hay teatro del absurdo y poema surrealista en eso de llevarse unos flores a sí mismo cada día. Perquè ell diu que el columnista es porta flors cada dia. Yo lo venía haciendo durante muchos años sin saber por qué ni para qué. Y hasta creía que el artículo era por ganarme la vida. Y era por ganarme la muerte. Pragmàtics, però buscant la vostè. L'haveu d'acompanyat i ha sigut gairebé 18 minuts, eh? Sort que estàs en un divat. Mare de Déu! Seria gran perill. Molt bé, molt bé. Hem pres moltes notes per Antoni. Jo no estic constipat, però tinc fred, per tant pot ser més gent que faci xiqueta a mitja intervenció. Jo faré una cosa desordenada, perquè sí, models, quatre models, de quina manera m'han servit. Aniré dient coses que m'han servit, potser no d'una manera directa o unívoca, però sí que les he tingut en compte. I la primera i més òbvia, que és gairebé una estracanada d'òbvia que és, però que és impepinable, que és que tots dos escriuen molt bé. Vull dir, en Pla i en Fuster escriuen extraordinàriament bé, vull dir, són precisos, són expressius, tenen gràcia, tenen humor, tenen densitat de sentit, són originals,
Tu moltes vegades llegeixes articles o notícies o cròniques de premsa i tens la sensació que simplement aquella persona que ho ha escrit ha anat acumulant paraules i ha anat acumulant frases fins a arribar a en el punt final, no? Bé, llegit en fuster i llegit en pla, mai tens aquesta sensació. Però una altra cosa que sempre m'ha enlluernat molt i m'ha estat molt útil és que eren homes intel·lectuals i escriptors d'una curiositat infinita. Tot els importava, tot els interessava, tot ho consideraven susceptible de ser convertit en un article, en material per debatre. A mi aquesta voracitat i aquesta afany de totalitat també m'ha semblat sempre molt exemplar i d'alguna manera he intentat emular-la. Perquè això també requereix un cert caràcter i una certa, hi ha gent que tendeix més a obsessionar-se per una cosa i intentar fer-la molt i molt bé, i n'hi ha d'altres que tendim a ser molt més expansius, molt més oberts, molt més tentaculars, i bé, intentant ser tentaculars amb rigor, però tentaculars, no? I en Fuster i en Pla, jo crec que cadascú a la seva manera varen ser tots dos homes tentaculars, dos intel·lectuals tentaculars, amb expansius, voraços i totalitzadors, no? I tenien una cosa, que és que tots dos volien entendre el món. Hi ha una voluntat d'entendre el món. Jo visc una època complicada, visc una època conflictiva, visc moments de caos, però jo volia entendre el món. I encara més bàsic, volien entendre el món començant per casa seva, començant pel seu propi país. No? Vull dir, jo entendré el món, no si m'oblid de casa meva i no entri al món, sinó si començo a entendre el món entenent casa meva. Jo en aquest sentit, aplicat a la crítica d'art, per exemple, jo amb les coses que faig és crítica d'art, i perfils d'artistes i reportatges sobre art, moltes vegades he pensat, clar, a mi m'agrada molt anar a Nova York i fer una ressenya sobre Jackson Pollock i William de Kooning i no sé què, perfecte, i procuro fer-ho perquè m'agrada. Però jo som perfectament conscient que és molt més útil que passi un perfil sobre en Andreu Maimó, una ressenya sobre en Andreu Terrades, una crítica d'exposició sobre en Ramon Canet. Per què? Perquè en Pollock i en de Kooning tenen milers de persones que escriuen sobre ells, en Terrades, en Canet i en Maimó me tenen a mi i a dos més. Bé, en Fuster i en Pla tota la vida van ser conscients d'això. Sabien que si ells no escrivien de determinades coses, ningú n'escriuria. Després, una altra cosa que és bastant important, clar, hem xerrat de la professionalització. Bé, jo també des de fa molt de temps he tingut clar que no volia fer classe, no m'imaginava fent no sé quina feina, m'imaginava sent esclau de mi mateix, les meves ambicions, intentar arribar al final de mes escrivint com un loco. Però a la vegada volia tenir una vida, no? Vull dir, i això en Porcel, jo amb el Baltasar Porcel van tenir bastanta relació, jo, com sabeu, el Baltasar Porcel va tenir bastanta relació amb el Pla, i en Porcel a mi va dir una cosa que me va com a il·luminar els colors, no? Diu, fes de tot perquè de tot em podràs treure un profit. En el sentit de, te fa ganes anar a París, però no te paguen el viatge a París, és igual, paga-te'l tu i allà trauràs ressenyes, trauràs articles, d'aquelles ressenyes i d'aquells articles em podràs fer un llibre, algú els llegirà i t'oferirà un reportatge, aleshores aquell sí que s'estarà pagat, i jo dic, ostres. I això és un consell que em plau en Porcel. I això perquè és útil. Això és útil per ser dur, perquè clar, quan tu ets jove, el manco jo, és un tio bastant vitalístic, bastant tergant de fer coses, no? Però jo tenia molta ganes de ser escriptor i de fer una obra, però també tenia molta ganes de fer una vida, no? De construir-me una vida. I en aquest sentit el periodisme és ideal. En Pla, en Fuster no ho va utilitzar tant, encara que en Fuster va tenir una vida molt menys nòmada, molt més activa, molt més sociable del que molts mos imaginem sense conèixer-lo, no? O mos imaginem allà tancat escrivint a casa seva, rebentant una vida, no? En Fuster, amb tot, amb un cavall, conspirant... Bueno, aquesta idea de tot és útil, per tant, fes-ho tot perquè de tot en pots treure un profit. Després, una altra cosa que per mi tots dos han estat exemplars, és que tenia una vocació literària a prova de bombes. Jo, com a tothom en el món de la cultura catalana, a mi m'han oferit càrrecs polítics, direccions generals, festivals, dirigir no sé què, i això que no soni gens com un menyspreu a gent que es dedica a la política, jo venc d'una família plegada de gent que s'ha dedicat a la política és fonamental i no hi ha res menys, no hi ha res més lamentable que un intel·lectual que sistemàticament menysprea la política. No? Però jo com a escriptor, vull dir, jo he tingut una vocació literària a prova de bombes. Econòmicament no m'ho sortirà tant a compte. D'acord. Hauré de molta més feina per aconseguir. I sempre que m'han oferit una cosa d'aquesta, sempre, sempre, un plan, i no és perquè ara m'hagi convidat aquí, he pensat en Fuster i en Pla.
hòstia, si ells en aquella situació van escriure guanyant el que guanyaven, pelant-se escul, tu també, i s'ha acabat. No? En aquest sentit han estat com a molt exemplars. No? Una altra cosa per mi fonamental, tant d'en Pla com d'en Fusté, és aquesta capacitat de combinar la seriositat, l'ambició descomunal, les ganes de ser millor, però amb una autoironia permanent. No? I això els fa molt amníssims, perquè si no serien insuportables. Dir, això, per exemple, és una cosa que a vegades en Porcel li falta. No? Aquest punt d'autoironia que te desactiva, just en el moment exacte. No? O sigui, ets ambiciós, ets colossal, ets enorme, però no cal que fes una conyeta sobre el mateix, perquè si no, a part de tot això, seràs insuportable. Bé, un Pla i en Fuster ho varen fer molta gràcia. Jo crec que fins i tot en Pla més que en Fuster, perquè en Pla hi ha moments que realment te pixes de riure. Vull dir, amolla la frase més lúcida, més brillant, més dogmàtica fins i tot, però hi afegeix alguna cosa que dius, què ha passat, estic? Això, hi ha molts que l'intenten imitar i no ho saben. I està bé, perquè acaben tenint el pitjor de l'operació planiana, no? De la maniaca literària planiana. En relació amb això de prendre-se seriosament, jo crec que s'hauria de dir més que el Quadern Gris, a part de ser la millor novel·la de formació de la literatura catalana, és un llibre utilíssim per la gent que se vol dedicar a la literatura. Jo vaig llegir el Quadern Gris per primera vegada, he llegit ja dues i mitja, diguem, quan tenia 22 anys, quan, per tant, tens aquella ambició incipient, aquelles il·lusions, però també aquell temor, aquell no sé si en sabré, com ho faig, no m'hi atreves. Veure com aquell tio se construeix com a escriptor, comparteix la mateixa esperança i desesperança, la mateixa ganes, la mateixa il·lusió, això és fantàstic, no? I és una sensació de companyia que t'acompanya. Abans heu dit pragmàtics, totalment d'acord, eren molt pragmàtics, s'han donat diverses raons. Jo crec que aquí l'ambició fonamental del seu pragmatisme, tornava allà mateix, la seva prioritat era l'ambició literària. Vull dir, eren pragmàtics perquè sobretot volien ser escriptors. No té referència a escriure en castellà, per mi és molt problemàtic escriure en castellà. Perquè escriure en castellà d'alguna naturalitza el castellà, naturalitza una certa castellanització, per tant jo ho visc una mica conflictivament, perquè vaig dir que sí, bueno, perquè són 400 euros en el mes que no puc deixar de guanyar. Per tant, tu qui negocies entre la teva ambició literària, o fas que negociïn la teva ambició literària i la teva integritat ideològica? Jo, la teva integritat ideològica, diguem que té dues fronteres, i també les he reflexionades i discutides mentalment amb en Pla i en Fuster, sempre conscient que ells feien feina en un context infinitament més hostil i més difícil que el meu, però les meves dues fronteres són: he d'escriure molt més en català que en castellà, puc escriure en castellà, però he d'escriure molt més en català que en castellà, i segon, quan escric en castellà he de ser ideològicament més jo, fins i tot que quan escric en català, o sigui, he de ser més escriure de la literatura catalana, he de defensar més la meva idea de país. Aquestes són les dues línies. Jo crec que en Fuster, més o menys, va aconseguir ser fidel sempre ell mateix. En Pla jo crec que no, en Pla jo crec que va fer uns equilibris, perquè clar, però el mateix l'any 1940, escriure l'Espanya devastada de la guerra i tu intentar mantenir un peu dins el sistema, però, i que no soni com a retret, i en Pla va fer feina en unes condicions terribles. Un cas contrari d'això de pragmatisme en què la prioritat és l'integritat ideològica i no l'ambició literària, jo crec que, per exemple, seria Joan Sales. Joan Sales, un cas de tio que fins i tot aquella ambició literària que no li pot donar sortides com a escriptor, li dona com a editor. No? Però allò continua sent una cosa conseqüència de seva priorització de la integritat ideològica per damunt del pragmatisme literari. Bé, una altra cosa que també m'ha interessat molt sempre d'en Pla i d'en Fuster és que la relació que tenen en la història, en la tradició i el passat, no? Vull dir, té una consciència vivíssima de la història, no momifiquen mai el passat, per ells tot es viu permanentment, i això, vull dir, els hi enriqueix enormement el seu pretén, no? Després una altra cosa que també és molt interessant és que tenen un sentit com a
dialèctic de sa vida, sa història, sa política, assumeixen significativament els conflictes, no vol dir cap a contradir-se, tenen una relació com a molt de carell amb ells mateixos. Jo crec que això és moderníssim, no? Vull dir, jo som un home carregat de conflictes que travessat per tot tipus de contradiccions. Veure que gent com vostè i en Pla no només assumeixen amb naturalitat, sinó que en treuen bona literatura, no? És molt útil, en realitat, no? Després, sí, això té a veure amb el que deia abans de voler entendre el món. Això és complementari. Jo crec que en Fuster i en Pla tenen molt clar que no s'han de deixar dominar mai pels caos que els envolta. No? Vull dir, potser no entendran el món, però els caos no els sotmetrà, o ells no el validaran escrivint de manera confusa, escrivint qualsevol cosa. I això jo crec que també és molt útil, sobretot en un món de sobreabundància frenètica com es tenim ara, en què pareix que la resposta més lògica de tot és un caos, tot és un desastre, tot és un desastre, tot és una calamitat, no mos aclarirem. No? Però, i de totes les circumstàncies més complicades, ets capaç de, o has de ser capaç d'intentar la vida. Ja comença a acabar. Clar, això també una altra cosa molt interessant, que jo crec que és el que defineix el millor, no? Els millors escriptors, crec jo, són aquells que fins i tot quan s'equivoquen són interessants, o són apassionats, o fins i tot són instructius, no? Jo crec que en Pla s'equivoca més que en Fuster, d'altres coses perquè va escriure bé, va escriure de més coses i va ficar-se en més jardins, però fins i tot quan s'equivoca, quan tu no hi estàs d'acord, o quan discrepes profundament, no sé què, és interessant, és instructiu i és clarificador. Ostres, això realment ha de ser molt bo, no? I això s'explica, jo crec que d'alguna manera, perquè sempre són potents i personals. És a dir, no, sempre són ells. Sempre veus que escriuen des d'ells mateixos, des de la seva convicció d'aquell moment, des de la seva personalitat d'aquell moment. Això de ser potent i personal, jo sempre dic el mateix, avui en dia, no? Per un escriptor que escriu l'any 2022, en què se publiquen un tsunami de llibres cada dos per tres, que tu treus una novetat i és cada tres mesos ha desaparegut, hi ha una sobreabundància frenètica que ho domina tot, ha de ser un geni, ja ho veurem, ha de ser un prodigi, ja ho veurem, ha de ser molt, molt bo, ja ho veurem, el que ha de ser sempre és potent i personal, no? I jo crec que això és una lliçó d'en Pla i en Fuster, ha de ser potent i personal. I ja la darrera cosa, doncs, sí, una altra qüestió, tres coses també, eh? És que una altra virtut d'en Pla i d'en Fuster, això també és molt modern, no? És aquesta mescla de naturalitat i d'autoconsciència. Jo crec que si mirem la pintura moderna, la literatura moderna, el que destaca o el signe de geni, el signe del talent autèntic, és aquest que mescla força de naturalesa i autoconsciència del que som. Això, per exemple, un Faulkner és això, un Picasso és això, un Picasso és un torrent de lava, i a la vegada la consciència de ser un torrent de lava, no? Jo crec que en Fuster i en Pla són una mica això. Després una altra cosa que també m'agrada molt és que també té a veure amb això de barrejar o mesclar o fer compatibles coses aparentment incompatibles, és que tant en Pla com en Fuster eren dos individualistes insubornables, que varen anar sempre a la seva, però sempre ho varen fer en sentit de país i amb sentit de comunitat. Això en Porcells jo crec que també ho va aprendre d'ell. Perquè sabien que ells podien ser extraordinaris, però si Catalunya i la llengua catalana no se salvaven, ells tampoc no se salvarien. Això en Porcells ja m'ho va dir molt bé. Jo puc creure en el que vulgui, però si Catalunya no se salva, els meus llibres no se salvaran. I en Pla i en Fuster va dir, mai faig la feina, tenint en compte això. I si jo no me sap, i això també t'han xerrat, el pragmatisme, és un pragmatisme, és d'en Fuster i és d'en Pla, que va molt més enllà de la logística personal. Tenien un cervell operatiu des del punt de vista sociopolític extraordinari. Eren dos conspiradors de campionat, conspiradors de dir a tu, moll, publica aquest llibre d'aquest valencià. Jo me'n vaig aquí, creem països catalans, creem comunitat, creem teixit, no? És molt intencionat. I ja la darrera qüestió. Ah, aquí s'ha estat parlant bastant de la figura intel·lectual i s'ha anat xerrat periodísticament d'una manera positiva. Jo això ho discrepo absolutament, vull dir, l'intel·lectual no és sinònim de persona que pensa en llibertat, l'intel·lectual no és sinònim de persona que pensa en complexitat,
hi ha hagut intel·lectuals que han estat un fill de la gran puta que han justificat carnisseries extraordinàries, les han justificat amb molta gràcia, les han justificat molt persuasivament, vull dir, com... Lenin, qualsevol, vull dir, quan intel·lectuals falangistes va tenir es franquinisme inicialment, vull dir, i eren gent potentíssima, no? Vull dir, clar, en aquest sentit, jo no seria partidari de denigrar per sistemes a figures intel·lectuals, però tampoc de sublimar-la, no? Perquè, al final, un intel·lectual, definició ràpida i senzilla i elemental, no? És qui pensa, parla i escriu per influir sociopolíticament, econòmicament, culturalment, filosòficament, la societat en què viu. Clar, i tu la pots influir de molta manera, la pots influir dient aquests mil, aquest milió de persones els han d'exterminar, aquesta llengua s'ha d'esborrar del mapa, aquestes dones, només per si corretes de dones, han de posar-se la vida tancada a la cuina, vull dir, no? En aquest sentit, jo crec que en Brian Fuster varen ser intel·lectuals, perquè varen voler influir sempre en la seva societat, i en Fuster jo crec que una mica a la llarga, ho mires en un conjunt, en general va tenir més raó que en Pla, i dir, serà equivocat manco. Vist ara, el que passa és que en Pla no necessita tenir raó perquè és tan bo i és tan intel·ligent i escriu amb tanta gràcia i té tanta força literària que no necessita tenir raó. Ja per acabar he tornat a anar amb Porcel perquè tenia ganes de mesclar Porcel, Pla i... Jo he fet moltes entrevistes, d'altres coses, perquè un dels meus models literaris, a part d'en Fuster i en Pla, a Sant Porcel, vaig dir la primera entrevista que faci per una revista universitària que seria l'Hiperbòlic, jo tenia 20 anys i acabava d'arribar a Barcelona per estudiar, va ser en Porcel. I en Porcel, xerrant d'en Pla, xerrant de no sé què, me va donar un titular, que jo que 20 anys era un dogmatisme segur, radical, me diu, titular, frase, i pensau-la tenint en compte sobretot en Pla. Diu, per què s'ha de tenir raó? Per què no es pot anar pel món sense tenir raó? No? Crec que això és una manera que en Pla l'hauria col·lidit en ses orelles. Gràcies. I jo costava tot mirar. Jo encara sé que no sé, anem 18 i 7, jo deixava un 15, menys, de fet. Jo, de fet, m'agafo, com ha comentat abans l'Enric Soria, la cosa autobiogràfica, i de fet, el mateix Fuster és el que em dona una mica la pauta, amb una època que era la Vanguardia, em sembla que era, no sé de quin any, parlant de Montaigne, de fet argumentava per què s'escriu des d'un jo o per què ell escrivia des d'un jo. Diu, Montaigne comença els seus assajos amb la paraula jo, que és la paraula que Descartes descarta quan diu el cogito ergo sum, elideix l'ego. El jo és des d'allà on parles. I en Fuster tenia molt clar que ell parlava des d'aquest personalisme i no el relativisme, de tenir una veu personal molt... M'agafo això per descriure com tres moviments, no? Des del moment en què prenc consciència d'una cosa que se'n diu literatura, que me l'apropio per treballar-hi per pura casualitat en el món de la premsa, i és el moment que me la prenc seriosament, la literatura de premsa. El primer moviment és, jo sóc del 68, no sóc la Sara Montiel, no tinc cap problema de l'edat que tinc, i sóc d'una generació, com sóc el meu Francesc Marc, potser que ja no, que encara vam aprendre a llegir i escriure en castellà, encara que a casa i a tot el nostre entorn es presentava, Franco era viu. És a dir, jo vaig tenir la sort d'anar a una escola en què els mestres ens parlaven en català, però tots els llibres eren en castellà, la redacció, l'ortografia, tot es feia en castellà. Per tant, el castellà és una llengua per mi molt normal, no li tinc cap animadversió. Era una llengua imposada, òbviament, però pel que ens interessa aquí potser és... Bé, jo no havia sentit a parlar mai de Pla. Vaig arribar a l'institut, no sabia què era Pla. No sabia encara menys qui era Fuster. Estic parlant de quan tenia 14 anys.
I la meu, el meu coneixement de la literatura venia d'una generació que jo crec que se l'ha de valorar bastant, tant o més que valors de la generació dels actuals, que és la generació dels pancaires dels anys 60. El meu pare era electricista, la meva mare era botiguera. Per casa hi havia llibres, no els havia obert mai ningú, però hi havia aquella consciència que la cultura era important i que hi havia una sèrie d'autors que havies de conèixer, encara que no tinguessis temps, però vostè era feina de llegir-los. I la producció que hi havia a casa era una, que ja m'ho va fer recordar un tuit que no fa gaire, de Manel Oller, que va penjar una foto de la col·lecció, segurament molt que tindreu present, de la col·lecció Salvat, Ràdio Televisió Espanyola. Aquella és la meva biblioteca de producció general bàsica. I Manel Oller molt encertadament va posar de títol d'aquesta foto la MOC. Aquell era la nostra, el nostre cànon literari, no? Encara que eren tots autors en castellà, òbviament, o traducció. Hi havia llibres en pla, no sé si traduïa, però hi havia en pla. Aquests van ser els primers llibres que vaig llegir. Eren tots en castellà i eren doctors. És quan ens agafa aquella dèria, quan som molt joves, que res de tancar-nos en un món petit, no? Jo el que vull és en literatura universal, eh? El concepte de literatura, de literatura universal pot ser la teva llengua no existeix. És a dir, com si no la llegissis o no t'arribés a través d'una llengua determinada. Quan no? Si llegeixes un autobús, com anglès, com francès, tots t'arriben a través d'una llengua. No? Llavors, aquesta formació, diguéssim, jo crec que és la que dura més anys. O sigui, aquesta, la primera formació de lectures adolescents, si voleu, són les que et queden per tota la vida. Ni Pla ni Fuster no hi era. Però també d'aquesta generació pancaia, que encara vivia en aquest, diguéssim, franquisme lai de les acaballes, vaig tenir tota la sort de tenir un mestre al col·legi, que ens va tocar a Setel, no recordo exactament quin curs era, però els dies que plovia i no podíem sortir al pati, ens llegia un llibre, i era un llibre de Pla. Ens feia tots allà segons el pupitre i ens llegia Històries del mar. Sé que era Històries del mar per les cobertes, perquè jo veia les cobertes com es anaven movent, perquè jo que dormia, i en canvi aquí va venir un llibre de Kafka amb la metamorfosi i vam quedar tots enlluernats, no? Perquè de fet és un gran conte juvenil, no? Un senyor que està dormint s'ha convertit en escarlat, és meravellós, no? I en un Pla era aquella sonsònia, no? Que ens agafava, i per ara va tenir dos anys, no tinguem en compte. Bé, comença la carrera i en aquell moment és quan entra Fuster. El primer llibre de Fuster que vaig llegir i que encara el tinc i encara el llegeixo molt sovint, o l'he de consultar molt sovint, i l'Enric Soria també s'hi ha referit, és l'Història de la literatura catalana contemporània. És un llibre fonamental, justament perquè permet interior-lo. És un exercici crític. Fa moltes valoracions molt arriscades, moltes de polèmiques, moltes d'injustes, moltes de precises. Evidentment sabia de què parlava. I de fet fa una revolució com a lector, no com a acadèmic gairebé. Doncs és un llibre per mi fonamental. El primer accés a Fuster va ser aquest. Jo no vaig estudiar periodisme, no tenia cap intenció de treballar en cap diari. A casa sempre havia vist diaris, però per feina se'ls mirava. Em mirava els galets del cinema. I un estiu, entre primer i segon de carrera, com que venia d'aquesta generació de pancaires, la mare em va dir, noia, busca't una feina i paga't la carrera. I entre primer i segon vaig trobar feina en una pizzeria. Sí. Això és fantàstic, eh? Una jornada sobre el país d'estiu. Entre primer i segon vaig trobar feina en una pizzeria i entre segon i tercer vaig escriure en un anunci de diari que simplement deia important empresa de serveis, busca o treballem.
i vaig escriure donant una cosa molt misteriosa, pensava que encara serà un puticó o alguna cosa així, no? No hi havia una adreça ni un telèfon, havies d'enviar el teu currículum amb un apartat de correus. No me van contestar. Per tant, aquell estiu, feliçment, no vaig treballar i vaig començar a tercer de carrera. I només de començar a tercer em van trucar. I era un diari. L'important empresa de serveis era un diari de Girona, que demanava un producte de llengua. Jo vaig començar a treballar en un diari així, buscant la feina d'estiu, per pagar. I després de 3 anys de corregir, de fer el corrector d'allà, doncs vaig passar a redacció. Per tant, els models que jo tenia al cap, tot aquest preàmbul, es partia del model que jo tenia al cap, no era un model de periodista, no buscava el referent periodístic. El model que tenia al cap, que crec que qualsevol periodista, o la immensa majoria té, no, és un model literari. Tu que tens al cap, jo volia escriure com Nabokov, jo volia escriure com Proust o com Joyce, no volia escriure com Mendral, perquè va ser un dels meus referents, també, en una època. Tens al cap aquests grans noms de la literatura. Va ser en passar a redacció, estic parlant de l'any 89, el model que hi havia en aquell moment del gran periodisme del nostre àmbit era El País, que era el diari de la Modernó d'aquell moment. Ara ja no vaig, per mi almenys, però en aquell moment era el gran diari de referència. Llavors, com a periodistes, els primers que ho van ser tots escriptors en castellà. Eren la Contral, que escrivia el Mundo, Després. Per comprar el Manuel Vicent, en Valerà Foix, en Manuel Rivas, en Rosa Montero, en tota aquesta gent, eren els periodistes que jo llegia. Si eren models en el sentit que m'ajudessin a construir una frase o a mirar d'una determinada manera, no n'estic tan segura. Eren els que m'agrada, sobretot per la manera de periodisme. Jo crec que és diferent, seria en moltes coses, però una d'elles que es diferencia amb la literatura és que tens un calaix tancat on has de guardar les paraules, no? És a dir, t'has de seguir un espai molt precís. Llavors, tothom que ha treballat en periodisme es nota molt perquè té un cert domini, si més no, d'aquest ritme que ha d'anar... És molt difícil que posis palla en una columna. Has de tenir una habilitat molt gran per posar palla en el volum perquè t'has de seguir uns caràcters molt determinats. No pots fugir d'estudi, has de concretar molt. Llavors, més aviat em donava aquest model d'abstracte, d'estructura, no? de construcció, de paràgrafs, més que de frases o de visió d'un món. Però hi va haver un fet determinant per començar a tenir ja pla, més que fuster, com un model literari, ja no periodístic, sinó literari. I és que pla no ha deixat mai de ser un tema periodístic, no un model, sinó un tema. Només de començar a treballar la secció de cultura, que em va costar anys i panys, perquè allò quan Déu vol castigar-te, concedeix un desig, no? I com que jo estava farta de corregir, tenia molt gran sensació de redacció, finalment el director del diari va accedir-hi i em va posar a la secció de economia. Vaig aguantar allà un any o dos, un bons, i em vaig aguantar la suspensió de pagaments de la Torre, de la Rosa, l'empresa Kio, tot això m'ho vaig menjar, no ho busqueu a la biblioteca, perquè jo m'estic una tia que no en té ni idea. Doncs em va tocar això. Llavors, quan finalment vaig poder entrar a la secció de cultura, que és el que volia, un dels primers temes que vaig fer ja va ser sobre pla. Cada 2x3 és tema, és un tema de periodístic. No m'ha deixat mai de ser vigent en el marc català, en el nostre entorn. Sigui perquè han trobat un manuscrit a les escombraries, sigui perquè han reeditat
un dietari inèdit, sigui perquè hi ha unes cartes o han trobat un, el primer conte, va, que te'l vaig fer jo, això és primer, no? El primer conte de la gana molt de tosca, no? Que el tenia un llibre de vida per aquell, no? A cada moment hi havia una notícia sobre el pacte. I això, per això no et desperta la curiositat pel personatge, si més no, per informar-te, no? Que has de parlar d'aquest escriptor, hauries de poder dir-me, sedar-li la música, no? Conèixer-li la música. En el Fuster no m'ha passat. I crec que segurament és perquè el Fuster potser em desvia una mica del que estic fent, però i també, de nou, l'Enric Soria ho ha dit molt bé. Fuster és el gran prosista d'idees i en Pla és un gran prosista. Jo estic completament d'acord. Quan hi ha idees, si no es, siguin de les teves o no, no és una qüestió de ser partidari d'allò que t'estan dient, sinó si tu busques en el tipisme, tens un altre net. Jo, per exemple, no he pretès mai transformar el món. No m'ho considero capacitat. Un dels arquets que vaig servir més sovint és el potser. Dubto de tot, no tinc cap idea clara, per tant, no pretenc dirigir-me a l'intel·lectual de res que fa viure, no? No en tinc cap pretensió. Un autor que sempre ha estat associat a la idea, que se l'ha santificat com un gran ideòleg d'una certa pancatalanitat, a mi m'atirava bastant enrere perquè jo pensava que és com llegir un manifest polític i no un escriptor. Ja tinc abans de llegir, però ja és com un fred que tenia al davant, cosa que no passava. Que Fuster ha estat un descobriment molt més tardà, tan tardà com a la vora dels 40 anys. Pla va ser molt més precoç, diguéssim, la seva lectura. Aquí s'han dit una sèrie de coses que és curiós perquè hi ha altres que s'ha fet una mica al terreny, però anava una mica per aquí. Han estat models en la manera d'escriure, ja en parlo més de Pla que de Fuster, perquè és el que he llegit més. A la manera d'escriure, no. Però és que potser també hauríem de discutir, encara que ja s'ha escrit molt sobre això, és què és exactament una influència. No? Tu pots haver llegit l'obra completa d'un autor o autora i que no te n'hagi quedat cap empremta, simplement, que t'agrada llegir-la. No? Jo he llegit molt Proust i espero no escriu una frase tan inacabable com la seva, no? Perquè jo tinc una altra respiració, no? En l'escriptura. I en canvi un autor menor pot haver-me inspirat moltíssim, encara que sigui perquè em dona la idea sobre com no s'han de fer les coses o com jo no les vull fer. No? És a dir, que les influències són molt relatives, no hi veig tant en l'escriptura en si, en el model d'escriptura. En canvi, sí que li veig amb el que deies tu, que Antoni, que és amb aquesta curiositat de tantes coses. Però aquesta curiositat per tantes i tantes coses no en té l'exclusiva en Pla. És de tota una generació de periodistes, escriptors, dels anys 30, dels anys 20 i 30, que per mi ha estat la gran descoberta dels últims 20 anys, perquè també és una generació que ha estat negada durant molt de temps, tota la generació dels anys 30, la República i durant la guerra, també. És una generació que va contribuir molt a recuperar justament en Quim Torra, l'editorial Contravent, i per mi ha sigut un enlluernament increïble. Just Cabot, Àngel Ferran, Sebastià Gasch, que no sabessin res de Sebastià Gasch, i encara hagin d'anar a buscar els seus llibres amb edicions de rei, perquè no hi ha edicions noves, dels seus articles, a part del París de 1940, que tinc ell que es va recuperar no fa pas tant. No? Carles Sindreu, fins i tot un que no se'n parla gaire i buscant... Bueno, tots ens hem convertit una mica en fanàtics de la biblioteca, no? I, gràcies a aquests personatges. En Joan Tomàs, que era un crític de cinema interessantíssim d'aquesta època. I els interessava tot,
que podien fer un article parlant de la novel·la del moment, no? Com de l'espectacle de l'esport, o del circ, o de la moda, o de les, o de la boxa, o del temps que feia. Vull estar una mica nul, i no ser malífos, no? Sinó ser tremendament interessants i reflectir un món a través d'aquella pretesa banalitat. No? Per mi aquests han estat el gran descobriment, el descobriment més important i més influent. Però si hagués de retrocedir a un llibre que per mi va ser com a model ètic de la pràctica del periodisme, és un llibre molt estrany pel periodisme, però que el tinc com un dels grans llibres de capçalera, que és un llibre que es diu Pensar històricament, d'en Pierre Vilar. I bueno, vaig llegir el document. El va editar la Rosa Congost, que era un estat de Girona, que llavors era en Samuel de Gana, professora d'història, i jo que he fet història de l'art, però totes les optatives les agafava de literatura, no em vaig agafar ni una d'història, vaig entendre per fi aquesta generació, de fet que molt abans de llegir aquests escriptors dels anys 20 i 30, haver llegit aquest Pensar històricament m'ha ajudat a situar-lo i a observar la meva voluntat o la meva actualitat amb un esperit que no hauria tingut sense mentir-me, sense dir-me. La història no són ninots que es mouen en un escenari buit, sinó que són idees, són emocions, són gent de carn i os, bàsicament. És això, perquè el que em diuen, això tan senzill i tan complex com el mateix temps. I un altre dels llibres, ja, sembla que vulgui llançar-li una canya, però l'altre llibre que més m'ha influït a l'hora de fer sobretot articles és La lentitud del mar, de l'Enric Soria. Jo no el coneixia, el vaig conèixer literàriament, quan va guanyar el Premi Carla Rola, perquè em va tocar anar a cobrir el periodista, com a periodista, i em va donar el llibre, vaig llegir, i és, i aquí ja acabaria, perquè enllaço una mica amb coses que han anat sortint. En realitat, La lentitud del mar és un dietari, però es pot llegir com si fossin articles, es pot llegir com si fos narrativa, es pot llegir com si fossin assajos. I és una de les, per mi, una de les grans virtuts que té l'exercici del periodisme, sobretot el periodisme, diguem-ne, literari, en totes les cometes que vulgueu, que és que dilueix totes aquestes fronteres. Pots escriure un article fent una narració, perquè de fet utilitzes estratègies narratives escrivint un article. Pots escriure un article, sigui compromès amb idees o no, fent servir estratègies de l'assaig, sobretot el dubte de l'assaig. Pot ser, fins i tot incorporar-hi diàlegs. És un dels gèneres més lliures, ja que tot la paraula llibertat que existeixen, no? L'articulisme, juntament amb l'assaig, però i l'assaig també permet aquesta continuïtat, no? Un article periodístic pot ser un fragment de dietari, pràcticament, no? I a la inversa, no? Una entrada de dietari pot ser com una mena d'article, no? Igual de robó, igual de tancat en si mateix, no? De reflectir un món. I només acabo, aquí s'ha dit que s'ha parlat molt de la professionalització del periodista i de la gran vocació d'escriure i d'intervenir en el món, i jo crec que, no m'ho vull pas parlar generalitzar, però per mi el periodisme no ha servit ni molt menys per... Oh, hòstia! No ha servit per guanyar diners ni molt menys, per mi és un lloc per escriure. Els periodistes tenen vocació literària i abans es deia dels mestres, no? Tots els mestres són escriptors frustrats, no? Després durant un temps es va dir que eren els periodistes que eren tots escriptors frustrats. Jo no pretenc mai, jo no pretenc mai escriure cap llibre, però necessito un lloc on escriure. I jo, el primer lloc, és el que tothom, simplement.
Molt bé. Perdoneu. Gràcies. Crec que ara és interessant que dialoguem al voltant de les idees. Jo, clar, quan preparava una mica la presentació i algunes de les coses que s'han dit en la taula anterior, clar, semblava que el periodisme fos un gènere menor en la biografia i en la vida d'aquests dos personatges, però crec que queda clar que és un gènere major i que les relacions entre gèneres són molt fluïdes, no? I una mica com el que deia Planià ha passat per en Porcel, i que també doncs, en Toni Martí Montero en la presentació de l'exposició, el llibret de l'exposició també ho explica, no? Que Pla i Fuster, doncs, els articles llavors passaven als diaris, o dels dietaris passaven els articles, dels dietaris dels articles passaven els dietaris, es feien recursos, o sigui que d'alguna manera la relació entre el diari de dia i el diari de nit, per dir-ho també en paraules, de l'Antoni doncs era molt fluida i d'alguna manera això, no? No estem parlant només literatura de notícia, sinó la base de la seva literatura, no? També d'aquest lloc on escriure que deia l'Eva. No sé què en penseu d'això. I tant. Jo voldria contestar-te i problematitzar les coses, és a dir, complicar-ho una mica i discrepar, perquè si no estarem d'acord. Bueno. Hi ha un sintagma que detesto, que és això del periodisme literari. El detesto profundament perquè no he sabut mai què vol dir, sobretot perquè a mi em passava el contrari que tu. Jo mai vaig voler anar a la secció de cultura. Semblava tremendament avorrit escriure de presentacions de llibres d'altres autors, amb tots els respectes, eh? Amb l'edat ho he matisat i ara ja em porto una revista cultural. Vull dir, de manera jove, a la secció de cultura som un lloc que no passava res. No era la secció de política, que era el que més s'assemblava a Shakespeare. La gent es mata, la gent es dona pel sac, la gent menteix. No trobo res més literari que la política. Ah, llavors, jo parteixo d'això, llavors, un altre sintagma que em posa nerviosa, no, perdona, perquè no sé si tu dius tu, crec que no, perquè ets un paio intel·ligent, però això dels periodistes culturals, a mi em posa molt nerviós, periodistes culturals, periodistes fan cultura, fan política, fan economia. No vull fer pater, penso això, són coses que he pensat molt i ja no canviaré, la bèstia ja està feta. I crec que això interrogueix el debat sobre tot això que parlem. Jo crec que l'estatut del literari del periodisme no ve donant ni pel contingut ni per la cornucòpia que envolta. És a dir, hi ha textos sobre economia que són tremendament literaris, sobre crisis bancàries, hi ha llibres sobre crisis bancàries que són tremendament literaris perquè el que ho ha escrit és un autor de Trempera que t'explica que aquella crisi d'un banc com t'explicaria l'enfonsament, diguem, d'una saga familiar. Per tant, l'estatut de literari, que és una cosa que està sobrevolant tot aquest drama, no ve ni del tema ni de que diguem ara són periodistes culturals, no. Ve només de la prevalença del text i de l'autoconsciència de fer un text amb valor més enllà del que diu. Perquè les paraules tenen valor per tenir, diguem, la consciència fusteriana de que l'única manera que hi ha de dir el que jo dic és dir-la com jo la dic, que això és Fuster. Llavors, la resta em sembla, diguem, segur problema, no m'interessa. Jo he fugit sempre als congressos de periodistes culturals, diguem, si he pogut anar a una trobada borratxo, ho he preferit. No, perquè em semblen uns tios molt pesats, perdó, i molt avorrits, llevat de sanes excepcions. Ostres, no, jo he disfrutat molt escrivint de política, perquè la gent és molt filla de puta, la política. I quan la gent és filla de puta, la literatura surt sola. Veig que em fa que sigui amb el cap a la mà, i ho sap perquè ell, els llibres que ha fet, a part del Ferreter, tot ha entrat, diguem, si em permet, en la merda, diguem, del xofa, i allà has disfrutat com un berro. És així. Però imagina't, no sé si has escrit, no sé, de quan el Riba passejava per no sé on. També hi ha molta merda i molt de fill de puta. Sí. Reivindiqueu el fill de putisme. Reivindiqueu la merda de l'entrada.
No, que les clavegueres resten. La gent que ha volgut fer carrera, ara que ja t'has deixat anar. No, però per exemple, la gent que ha volgut fer carrera acadèmica, jo faig classes a la universitat, però no em considero òbviament un acadèmic, no? Però els que han volgut fer carrera acadèmica sempre expliquen que, i a més són gent que potser han criticat la vida dels partits i tal, però el fil de putisme dels departaments de les universitats supera el de les organitzacions polítiques. Dit això, i debutant una mica, volia problematitzar, deixa'm problematitzar una altra cosa. Sí, però la problematitza breument. No, breument. Hem d'acabar, hem de parlar aquest senyor. Una única cosa que ara m'ha fet la cara, no puc. A la casa tot. Deixa'm trencar una llança. Tots els respectes pel president Torra. No s'ho va inventar ell, això. Jo vaig ser estudiant de l'Autònoma de la generació que teníeu sort de tenir el doctor Josep Maria Casasús. I en Casasús, contra tothom que explicava, diguem, el tu ser i la mare que ho va parir, va crear el Seminari de Periodisme Català, que tampoc era una cosa, diguem, que fes tothom, sinó que t'hi apuntaves. I ara vaig conèixer, per exemple, el Xavier Bosch, que és el primer que l'Autònoma ens va parlar del Sol de Vila, del Gasc, de la Irene Polo, del Xamà. Vull dir que tots els respectes pel Torra, però jo a 18 anys m'ho explica el Casasús, ha plogut una mica. I si jo, diguem, conec en Gaziel és perquè m'ho explica el Casasús. Ho dic perquè ja que estem en un acte així, ho dic cadascú el seu. I ja no m'ho explica. Neva ha utilitzat una frase que a mi m'ha agradat molt, que és això de prendre seriosament l'escriptura de premsa. Clar, això en realitat és un dilema que en el món anglosaxó tenen de resoldre de fa molt de temps. L'escriptura de premsa en el món anglosaxó se la prenen seriosíssimament des de fa 70-80 anys. Jo una cosa, que soc poeta, no? Jo soc poeta, escric poeta. Però una cosa que m'emprenya molt són unes certes jerarquies que encara impenen en el món literari català. La poesia, gènere suprem, la novel·la darrere, l'assaig darrere, i a baix de tot el dibuixisme de premsa, o la crònica periodística, o el reportatge. Vull dir, això és absurd, són jerarquies absolutament no obsoletes, reaccionàries directament. Dos que no demostren són en Fuster i en Pla, i després venen en Mira, i els articles que han publicat en Mira durant 30 anys a la darrera pàgina del Temps, allò de la millor literatura catalana que s'ha fet aquests darrers 30 anys, i no hi ha més. Vull dir, en Francesc Marc ho ha dit amb vehemència, però no deixa de ser una cosa que tots els presons d'Ortí de Bronda haurien de saber. No és el gènere, és la manera com funciona el gènere. Vull dir, tots els gèneres poden donar resultats infames o poden donar resultats apoteòsics, no? Vull dir, jo, per exemple, record un llibret d'en Fuster que m'ha impressionat molt, jo havia tenir 26 o 27 anys, va ser un plec que li va publicar publicacions de la Universitat de València de 13 o 14 articles que havien publicat El País. I dic, hòstia, aquests 13 o 14 articles publicat allà, en llibre, que els redimensionava. Dic, quins textos, no? Una cosa esmoladíssima, fina, inquisitiva, personal. Per tant, no, i això de periodisme literari o si té valor literari, clar, jo som del 1980, i a més he estat amarat de passió per un anglosaxó des de sempre. És un dilema que no he tingut. I a més, la meva joventut, diguem, que ha coincidit en la posició d'internet. Per tant, he tingut a mà The Atlantic, New Yorker, Vanity Fair, New Republic. Tu llegeixes això i és que qualsevol persona també et diu no, és que la posició de gènere superior. És que t'han de donar una petita. De veritat, per dir parida. No, la violència. Tampoc, però és que és tan ridícul, és això, és ofensivament reaccionari. Qui no mereix una pallissa? Bé, això. Ah, i una darrera coseta. Voldria fer una petita reivindicació des de vostè no d'idees. Perquè deien, però, per exemple, en el dietari que va publicar 3 i 4, 60-64, 50-60, hi ha 3 o 4 pàgines d'en Fuster passejant per la València arrasada, per la Gran Riuada, que és el Fuster no d'idees, sinó el Fuster descriptiu narratiu. Ai,
final són tres pàgines que dius quin escritorasso i quina novel·la t'hauries pogut fer si haguessis volgut. Mira, el gèneres, eh? Quina novel·la hauries pogut fer? Sí, també. No, no, és que un altre tòpic que se diu és el gènere no existeixen. I tant que el gènere no existeixen. El que passa és que hi ha transvasaments, transfusions, mescles, discussions, però evidentment que el gènere existeixen. Només faltaria que no existissin. Tanta sort que existeixen. Aquest té nota de pàgina. A veure, quan escriu aquestes pàgines d'Ion Busquer, ja li he llegit a Josep Pla. I això per mi és determinant. Sí, se li veu saber a Pla. El que passa és que jo crec que des del moment que ell havia llegit Sartre, Camus, literatura francesa, perquè els francesos, per exemple, són els notes, en canvi, que és bastant evident, era un gran escriptor d'hivern, i era un escriptor total, no? I era d'una vivacitat, i d'una plasticitat, i d'una sensorialitat extraordinària. O sigui que els bons, ara això es sonarà una mica dogmàtic, però els bons són bons en quasi tot. Fets? Jo soy molt breu, perquè com que ja l'he sabit, me queda menys. Però només per quan? Jo no discutiré mai per una qüestió de llenguatge. No estic d'acord, perquè és perfectament defensable que no t'agradi les coses, però jo el periodisme literari i el periodisme cultural. Més aviat, la manera que jo el faig servir, en tot cas, és per una qüestió de respecte per la llengua. I quan un periodista, sigui cultural, o sigui d'economia o de toros, posa sistemàticament en els títols, perquè ara està de moda, tal polític posa llum a tal cosa, perquè ara està de moda trobar el teu perill, això no és periodisme literari, no és periodisme. Per tant, el periodisme literari perquè és l'autorització de la llengua amb el mateix respecte que li posaries per escriure una carta a la mà. Exagerant-ho molt. Et mereix un respecte, per tant no utilitzis aquestes llargues expressions. Vale? O dir que el Kafka aterra el CCCB. Hi ha tots escriptors i artistes que aterren periòdicament en una sala d'exposicions. És aquest tipus de coses. I aquest model de llengua en els que ens hem format abans de la immersió lingüística, que caldrà veure si Pere Antoni s'hi ha donat els seus fruits o no, perquè nosaltres som anteriors, per això deia que a mi m'havia servit molt aquesta generació dels anys 30, perquè vaig trobar un model de llengua que en la democràcia recuperada no me servia, perquè era una normativa, una jurisdicció sobre la llengua excessivament puritana, pel meu gust, i policial. I en canvi aquesta llengua, aquest català que parlàvem, us que diuen Gasca, Sindreu, Xamar i companyia, era un català fresc i naturalíssim, i tremendament literari, a més a més, que és en aquest sentiment que parlàvem. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Hem complert pràcticament amb l'horari previst i ara no sé qui és. El Francesc que donarà instruccions. Ara el programa està previst que hi hagi una visita guiada a l'exposició que d'alguna manera origina el fet que també siguem aquí, que és que haguem dedicat l'exposició de Josep Pla i Joan Fuster, una conversa infinita. És el segon pis, es dedica al voltant, es segueix tota l'exposició permanent i es puja a dalt de tot. Serà una exposició, serà una visita guiada breu, aforística, si algú no es queda, ens tornem a trobar a les 4 de la tarda. Gràcies.